manifestació ha estat molt positiva, 15.000 persones en Castelló, és la veu unànim de tots els castellonencs, de totes les persones, també tinc notícia que així he estat en València, és la veu unànim en favor de seguir les recepcions de TV3. Nosaltres d'ací estem exigint també des de les Corts Valencianes, el grup de Compromís, estem demanant de manera inequívoca que seguisca oberts tots els repetidors, que les imatges de TV3 puguen rebre's en tot el país. Però també estem demanant que des de Madrid es desbloquegi la iniciativa legislativa popular, que seria la solució definitiva. Està així al País Valencià en mans del Partit Popular que puguem veure TV3, però també està en Madrid en mans del PSOE, la majoria que té el PSOE, per a que puga rebre's de manera definitiva i de manera totalment legal i de manera que ningú puga tornar a tancar el senyal de TV3 en tot el país.